nit negra nonninenca de Londres de l'any 1882 i mig va arribar un missatger al del castell va augurar la fantasmagòrica presència del comte, que en veu d'en Jonathan es presenta així. Deixa'ls encorcar si no menjo bé, i és que cada dia menjo rates del carrer, i el camí em ve de gust ensucrar la sang, calentona no em deixa sobretot si és light. Dins d'una caixota per no veure el sol, tinc un vídeo i una tele que em distrauen molt. Sols la terra que m'envolta és el meu país, no podria ser capaç sense que morís. En Jonathan, després de sentir les paraules del comte Dràcula i veure que era molt bona persona, el comte i el secretari, en Jonathan, s'acabaren fent amics i tot prenent-se el tercer gin tònic Betelgeuse sota la lluna plena transilvenca, el comte li confessà que necessitava fer unes vacances de la ciutat. Amics de la lluna i del gran regnat, són les bruixes i els seus negres mans. Amics de la lluna i del gran regnat, venen herbes de moltes olors, oxidant cardaixos i dels discursos. I avui a correu vibrant més vaixell i unes exèrcits i quan a bord el capità era mort. Ai, vaixell, vaixell fantasma, ai, vaixell, hombres desastres, ai, vaixell, inespera mà, despista teua panxa. Aquest famós servei, duc un martell, 8.000 duc un martell, li clavaré una estaca al cor. Aquest martell, si sóc valent, em salvarà del vampir. Un nou veí. Un nou amic. És espantós, no! És un vampir genial, és un vampir